Cosetes.at és una empresa catalana fundada el 1997, on actualment hi treballem unes 40 persones entre la seu central i la sucursal que tenim a Saragossa. AT és una empresa que fabrica peces amb materials compostos, des del disseny fins a la producció en sèrie, des de peces aïllants fins a aplicacions exclusives en fibra de carboni. Com a exemple, per automoció, actualment estem servint unes 10.000 peces de fibra de carboni al mes. Som proveïdors de primer nivell d'empreses líders en sectors com l'aeronàutica, l'automoció, el ferrocarril, les energies renovables o els electrodomèstics. La nostra tecnologia ens ha permès reduir els costos de producció, incrementar-ne els volums i mantenir sempre els més alts nivells de qualitat. La sostenibilitat i la generació de sensacions són els motors d'AT. Fer peces més lleugeres per a una mobilitat més sostenible i aprofitar un mercat disposat a tenir productes exclusius en fibra de carboni, ara mida, en teixits naturals o en resines bio. Som on sempre hem volgut estar. Ens esperen un passat de més de 25 anys, un present consolidat i pel futur ja ens estem preparant.